La síndrome de Down és avui protagonista en l'àmbit mundial. A les illes, moltes persones amb discapacitat reclamen una normalitat que asseguren que aconsegueixen en feines a empreses convencionals i a les escoles ordinàries. Cambia tu mirada sobre el síndrome de Down. Aixecar la vena invisible i canviar la mirada envers la gent amb discapacitat. D'aquesta manera ens convida a reflexionar el vídeo llançat avui per Down Espanya. Tot això per assentar una normalitat que la majoria de les persones amb discapacitat asseguren tenir, per exemple, amb un treball en una empresa convencional. Comunicarse con los demás y, muy importante sobre todo, es ser una persona seria, que da su palabra y que la cumple, que es capaz de cumplir un horario, de trabajar. Abans d'arribar al món laboral, però, de petits es recomana incorporar-los a la formació ordinària. Que vayan a centros ordinarios desde pequeños, desde la escoleta hasta que acaben la escolarización ordinaria. Sí. Alumnes com Marta assisteixen a classe amb els companys del seu curs amb un currículum adaptat per assolir els coneixements més pròxims al seu nivell. Trabajaba mucho para ser cocinera y aparte de cantar, cocinar, ayudar a mi madre a cocinar. Una tasca, la de l'escola i la de la feina, que els ajuda a sentir-se més integrats.